Sabies que en Espanya el 20% de la població, 9,5 milions de persones, està en risc de pobresa? 9,5 milions de persones estan en... I tu, què pots fer per a que el teu projecte d'aprenentatge servei pugui ajudar a persones del teu entorn? L'economia del bé comú és una guia perfecta per a que qualsevol organització o projecte pugui actuar de forma ètica. Per aconseguir-lo, utilitza 4 valors fonamentals que han de tindre's en compte. La solidaritat i la justícia social són 2 valors molt relacionats entre si. Busquen l'empatia, estima i la compassió pels altres, i també el dret a la igualtat d'oportunitats. Els 2 tenen com a objectiu reduir la injustícia. Busquen aconseguir un equilibri entre forts i dèbils sense que ningú es quede fora. Vos poso un exemple. Una empresa que estableix un salari màxim i un salari mínim, és a dir, que la diferència entre el salari màxim i el mínim no siga excessiva. Sabies que en Espanya el 20% de la població està en risc de pobresa? Això són 9,5 milions de persones. I que un 7%, 3,5 milions de persones, tenen pobresa severa? Molts de nosaltres pensem que les persones pobres són les que vegem pel carrer demanant diners, demanant per menjar, però la realitat és una altra. Més de la meitat tenen vivenda, molts tenen treball i estudis mitjans o superiors. Moltes vegades la pobresa és invisible. Què pots fer tu per a que el teu projecte d'aprenentatge servei ajudi a persones del teu entorn amb dificultats a tindre les mateixes oportunitats que tu? Vos poso un exemple. Organitzar l'acollida de xiquets durant l'estiu.